Així continuem als estudis centrals de TVA a la ciutat d'Alcoi amb Encetant, esta tercera i última de les parts que hem preparat per a vostès en esta nova edició de Clar i Ras, i ja saben, restringit sempre a l'actualitat. Sempre solem acabar en esta nova temporada de Clar i Ras entrevistant a una personalitat rellevant de les nostres comarques, i en esta ocasió tenim així a l'alcaldessa d'Onil, a Umi Gil. Umi, benvinguda de nou a TVA. Hola, què tal? Diverses coses tenim per a tractar de l'actualitat colibenca en este cas, però abans m'agradaria que repassarem, perquè hem tractat també este tema així a esta edició de Clar i Ras, fer un xicotet balanç de Fitur per a la localitat d'Onil. Molt bé, doncs Fitur enguany molt bé, perquè hem dut uns quants projectes, hem presentat aquests projectes que han tingut molt bona acceptació i bueno, la veritat és que estem molt satisfets. Primera, per haver anat, ens ha inclús agradat participar molt més d'alguns dels eventos que s'han organitzat, per exemple de cara al fin de setmana que va haver participació de festes de monos i cristians i ens hauria agradat, però bueno, el nostre pressupost és més limitat i hem fet tot el que hem pogut, vale, per a presentar Onil i que tot el món conega què és el que podem oferir turísticament en el nostre poble. És important o quin nivell d'importància va cobrant el turisme o la dinamització turística a Onil? Perquè durant els darrers anys el que sí que s'ha fet és multiplicar infraestructures turístiques, per dir-ho així. Sí, evidentment sí, ja anem obtenint resultats de totes aquestes inversions que estan fent-se i bueno, pues este últim any ha augmentat moltíssim el número de visitants, per exemple, però bueno, nosaltres no sols analitzem els números, val? Sinó realment l'interès que hi ha i sobretot en aquest moment les possibilitats que té Onil, val? Sobretot per al turisme familiar, que són moltíssimes i, bueno, i que és tot un repte aconseguir que any rere any puguem anar posicionant a Onil en el lloc que es mereix turísticament, perquè al fi i al cap és una activitat econòmica que genera i pot generar ingressos al poble i complementar la nostra indústria. I com damunt els recursos turístics que tenim estan relacionats en el món de la muñeca principalment, perquè el nucli és el Museu de la Muñeca, doncs al mateix temps el fet de promocionar el Museu de la Muñeca estem promocionant la indústria, val? Tot estem donant a conèixer que les muñeques de qualitat, les muñeques, la quantitat més important de muñeques al món es fabrica en un poble com Onil i estem donant a conèixer al mateix temps. Entonces, diguem que aquest turisme industrial apoya també la part econòmica de la indústria. Que a més, aquestes nines compten amb un segell de qualitat, no?, que ja vam presentar i de fet ja vam informar-se complidament. És Origin Onil. Sí, efectivament. Perdona, parlaves de la indústria, Umi. Que és el principal motor econòmic d'Onil i en general de totes les comarques de la muntanya alacantina. L'altre dia, si no m'equivoque, vau tindre una reunió amb diferents empresaris de la localitat. Què és el que es busca? No? Perquè no hi ha, diguem, cap eina que articule, no?, les demandes dels empresaris. Sí, efectivament, Onil, a nivell de l'administració local, l'Ajuntament, mai ha invertit en la indústria, val? Per què? Bueno, pues en realitat pues perquè durant molts anys no ha fet falta, la indústria d'Onil funcionava molt bé, val? Després va vindre la crisi i els últims anys les empreses, elles de forma individual han tingut que buscar la forma d'eixir d'aquesta crisi i bueno, pues moltes empreses ho han fet molt bé, però en aquest moment nosaltres creiem que necessitem que les empreses s'apoyen unes a altres perquè creiem en l'economia col·laborativa i, per una altra banda, des de l'Ajuntament és prioritat en aquest moment crear empleo en Onil. Per tant, el que hem fet és articular una forma d'identificar clarament quines són les necessitats de la indústria en Onil i buscar la financiació que corresponga per a que es complisquen i realment les empreses d'Onil puguen créixer i desenvolupar-se. I una part molt important que és la part de l'emprendiment. Volem apoyar aquestes dues pates perquè tenim que crear empleo en Onil i realment ahir, si creem empleo, estarem solucionant molts altres problemes. Sí, perquè a més també s'ha encetat una col·laboració amb Jovenpa, no?, per al tema assessorament dels emprenedors. Sí, efectivament, emprenedors i empreses
de joves, que hi ha diverses, més activitat professional, més que industrial, val? Que bueno, pues, els joves acaben els seus estudis i bueno, és molt important que donen aquest pas i s'arriesguen, però clar, això ho fas si estàs en un context on tens la formació adequada de, en aquests aspectes i bueno, pues, on t'animen, t'assessoren, etc. O sigui, que també requereix un suport pues, estimar a la gent jove a que munti els seus propis negocis. Clar, el que volem és al final complementar tot això i que bueno, pues, Onil ha sigut un poble que sempre ha construït molt en aquest aspecte econòmic. Bueno, pues, tant la crisi com la globalització bueno, van fer que la indústria decreixera, però el nostre esperit emprenedor segueix ahí i el que hem de fer és posar tots els mitjans i tots els recursos necessaris perquè altra volta puguem dir que bueno, en total empleo en Onil i, bueno, i econòmicament puguem seguir avant. De fet, hi ha hagut èpoques així, no? Quan el boom del joguet, a més de pleno empleo pràcticament, Onil era una de les localitats que tenia major renta per càpita de tota Espanya. Efectivament, efectivament, claro, aquells eren bueno, temps que tot funcionava molt bé, bueno, la gent que en aquell moment va arriesgar en les seues empreses ho va saber fer molt bé, i bueno, l'èxit ha estat ahí i hem estat vivint d'aquest èxit tots els colibencs durant molt temps. Bé, però bueno, ara tenim que reinventar-nos i reinventar-nos en allò que coneixem, que és la fabricació de les muñeques, evidentment, com a centre, però bueno, tenim que diversificar i bueno, al fi i al cap el que hem proposat des de l'Ajuntament és col·laborar en una associació d'empresaris, en concret en la de IBI, que és IBIAE, perquè ells tenen moltíssima experiència, duen 24 anys assessorant a les empreses de la població d'IBI i ells bueno, pues, tenen la intenció també d'obrir-se a la comarca, per tant, diguem que tant l'administració local com ells com les empreses, tots junts necessitem treballar per aconseguir això que ens hem proposat. Canviem de termes però quedant-nos dins de l'economia, Umi. Bueno, sabem que durant els darrers anys, en aquesta legislatura i part de l'anterior, l'Ajuntament ha estat llastrat, no? o agafat, considerem, per la sentència, en una d'elles, la coneguda com sentència dels Salcedos, vora 5 milions d'euros era la quantitat que havia de pagar l'Ajuntament. Es va fer un pla de pagaments que inclús es va arribar a aprovar, però ara s'ha modificat perquè existia una possibilitat de llevar-se de damunt no hi ha aquestes quantitats. Podries fer-nos una xicoteta cronologia del que ha passat en el cas de la sentència i a quina altura està ara? Molt bé. Bé, pues, quan nosaltres iniciàvem la legislatura teníem que donar resposta al tribunal de com afrontar els pagos. Evidentment era una quantia tan important que no existia forma de pagar-la incluint en el pressupost aquesta quantitat, en torno a 5 milions d'euros, conforme sí, has dit. Si permets, per aclarir-ho, era una quantitat superior al pressupost anual de l'Ajuntament. Efectivament. Per tant, bé, el que tenien que fer era proposar-li al tribunal una forma de pago, un pla de pagos, i bueno, nosaltres vam estar treballant, sobretot els tècnics de l'Ajuntament, per elaborar aquest pla de pagos. Va haver interrelació en els tribunals, hasta el moment en el que ens van comunicar que aprovaven aquest pla de pagaments. Aquest pla de pagaments bueno, suposava pagar en 5 anys la quantia completa del principal més els interessos, el qual va ser molt bona notícia per a nosaltres perquè per una part era l'única forma possible de pagar tot això mantenint els servicis que tenim, que a més tenim la responsabilitat de prestar a la població, i per una altra part ens donava informació sobre que tot el que havíem estat fent des de l'inici de la legislatura era correcte. Val? Paral·lelament, l'Ajuntament d'Onil va fer un pla econòmic financer. Aquest pla econòmic financer bueno, pues permetia acudir a un préstec. Nosaltres, bueno, era una de les vies que teníem per a resoldre el pagament de la sentència, el préstec, però al confirmar-nos el tribunal que acceptava el pla, vam desestimar el préstec i entonces el que vam fer és veure la màxima quantitat que podíem, a la que podíem fer fronts segons el flux de tesoreria d'aquest moment, i el flux de tesoreria ens va permetre pagar la resta, ¿vale? Que en aquell moment bueno, vam pagar el dia 30 de desembre 1.200.000 euros
que junta tot el que havíem pagat des de l'inici de la legislatura, pues conformaven els 4.200.000 euros del principal de la sentència. Per tant, en aquest moment hem solucionat una part molt important i ens queda pagar els interessos. Els interessos en aquest moment es tenen que calcular també per part del tribunal, és el tribunal el que té que dir quina és la quantia definitiva i en el moment en què sapiguem quina és la quantia, de la mateixa forma que hem resolt el pagament del principal, pues farem un plantejament per a pagar aquests interessos en diversos plaços o en uno, o depèn del moment en el que tinguem aquesta informació. Per què? Pues perquè l'Ajuntament d'Onil, a part d'aquesta sentència, té altres que estan pendents de resolució. I, podria ser que quan arribi aquesta resolució tinguem ja alguna altra que siga negativa per a l'Ajuntament, també d'altres processos urbanístics, i en funció d'això, igual que han fet fins ara, pues, en el major rigor tant jurídic com econòmic li donarem solució. D'acord? Entonces, molt satisfets perquè a fecha d'avui pues, tenim les coses molt, molt clares i també hem establit, diguem, la base per a este 2017 ja tindre un pressupost correcte, que identifique correctament quins servicis anem a realitzar durant tot l'any i que servisca o que siga una eina de planificació real, que fins ara no ha pogut ser perquè estàvem a expenses de que es resolguera la forma de pagament. Per tant, molta més certidumbre, però no vol dir que en el futur la tinguem, perquè nosaltres estem així per a solventar tots aquests problemes de procediments urbanístics i tenim clar que arribaran altres. Pressupostos, què pots contar-nos? Perquè habitualment durant aquests últims anys i degut, entre altres coses, a aquestes sentències, els pressupostos eren prorrogats ja des d'anys enrere. Què podem dir dels pressupostos de 2017? Bé, ja tenim el borrador, val? Ara mateix estem intentant, tipus puzzle, quadrar tot, perquè els recursos realment són molt baixos i les necessitats són immenses. I ahí estem intentant fer números de totes les formes possibles per a que puguem donar tots els servicis essencials, però sobretot intentar solventar aspectes que no s'han solventat mai, com per exemple la indústria, que tindrà la seva pròpia partida, que l'Ajuntament d'Onil no havia tingut mai, en serveis socials, que anem a augmentar la partida, en joventut també, i després tenim un problema immenso respecte a les inversions, perquè els recursos són molt limitats i les necessitats són moltíssimes d'inversió en infraestructures, perquè realment durant molts anys no s'ha pogut fer res, i ahí estem quadrant. De totes formes, el 2017 va ser un pressupost on anem a desenvolupar també tots els projectes, la elaboració de les projectes que anem a intentar buscar finançament, tant en els fons europeus com en la Generalitat Valenciana com en Diputació. Val? I sobretot volem tindre aquests projectes molt clars, que seran projectes a mig i llarg plaç, vull dir, estic xerrant de 2-4 anys, vale? Tindre els projectes i anar a buscar el finançament, que no podem afrontar en els recursos propis del pressupost, a altres administracions i entitats que ens puguen ajudar, perquè realment és possible, perquè les necessitats són tan importants que les administracions estan atenent-nos i ens atendran quan tinguem ja els projectes elaborats, perquè hem de lluitar també per el nostre poble. I dins d'aquest context, comentar que, nosaltres som l'administració més cercana a la població, a la ciutadania. Els ciutadans és a l'Ajuntament on venen a demanar totes les seues necessitats. Ells no entenen de competències, si és competència local, autonòmica, provincial, no ho saben, no? Què passa? Que moltes voltes es demanen o tenen necessitats concretes que no podem solventar perquè no hi ha forma de financiar.
des de recursos locals. Entonces estem també lluitant per a que la financiació local siga justa, perquè som nosaltres és que sabem quines són les necessitats que té la població, és que coneixem com solventar tot això i realment l'administració local està molt, molt limitada per la legislació actual. El techo de gasto, el famós techo de gasto, la tasa de reposició per la qual tampoc podem contratar a més personal, ens limita moltíssim, la llei de sostenibilitat, etc. Entonces, totes aquestes limitacions fan que el pressupost no doni per les necessitats. I bueno, pues ahí estem lluitant per manejar tot això, que bueno, pues esperem que durant el 2017 doni els seus fruits. Mm. I ja l'última, perquè si no se'ns va anar la cosa de marear amb el temps. Ja heu fet un pacte de govern en esta volta, sí, ja signat per PSPB, al qual representes, i equip peronil. És una pregunta doble. Ha millorat la governabilitat del poble amb aquest pacte? I d'altra banda, hi ha una sèrie de crítiques per part de l'oposició en quant a l'estat de la neteja de la localitat. No sé si com ho valoreu des de l'equip de govern. Vale, bueno, respecte a lo que comentem del pacte, molt bé, la veritat és que estem treballant en equip. Jo estic molt satisfeta per haver arribat a este pacte. L'equip de treball que tenim, pues n'hi ha que donar-li l'enhorabona perquè tots estan entregant-se moltíssim i bueno, lo més important del pacte és el treball en equip, que és un concepte o una frase que queda molt bé però que té un context per darrere molt important que hi ha que entendre, que és que bueno, pues contínuament tenim que consensuar, dialogar i estem fent-ho de forma constructiva i positiva. Per tant, molt bé i bueno, pues en moltes energies per a seguir així. I respecte a lo de la neteja, pues nosaltres tenim la mateixa crítica, vull dir que ens agradaria tindre el poble molt més net, val? Ens vam encontrar un contracte en una empresa privada per a la neteja. Ens agradaria que fos un servei municipal, però primera existeix un contracte ja que es va firmar en l'anterior legislatura. I no podem contratar més gent a la brigada d'obres per el que he comentat antes de que la legislació no ho permetís. Per tant, a fecha d'avui no podem municipalitzar-ho, però ho farem en quan siga possible perquè creem en els serveis municipals. Val? Esa és la primera. Tenint en compte que el contracte és el que és i té un contingut determinat d'unes activitats concretes, nosaltres des de setembre estem analitzant totes i cada una de les clàusules del contracte per detectar possibles incompliments. És un treball que estem fent perquè realment tenim dubtes de que estiga complint-se el contracte, val? De la mateixa manera que ho creu el resto de la població, incluïda l'oposició. Per tant, estem totalment d'acord. Estem fent un treball molt laboriós per part dels tècnics i de la consejala per concretar quins són els incompliments i estem seguint els tràmits adequats per a que, si hi ha incompliments, es poden demostrar, seguir el procediment administratiu per a que o hi hagin indemnitzacions o resoldre el contracte. Val? Però per un altre costat, ja que tindre en compte que quan es va redactar aquell contracte la situació era una altra, fa uns quants anys, i també hi ha que actualitzar-lo. Per què? Pues un exemple, en aquell moment es va creure adequat que els contenedors tenien que anar anclats, per exemple, i ho posa així al contracte, i no tots estan anclats a la població. És un incompliment? Pues en concret això no és un incompliment, perquè els que no estan anclats és que no ens interessa que estiguen anclats perquè són carrers on, per exemple, passen, jo què sé, les festes de moros i cristians o el mercat, etc. Per tant, el contracte es té que adaptar a les circumstàncies actuals sense fer modificacions d'imports, vale? I això es pot fer, i en l'empresa estem fent-ho contínuament, i això no vol dir que no estigui incomplint-se, sinó que n'hi ha una adaptació. Val? Segona, el contracte inicial hi ha coses que no cobria ja, com per exemple hi ha algunes zones de la població que no estaven cobertes i que nosaltres sí que estem netejant-les dins del contracte. Vale?
I tercera, els incompliments estan gestionant-se. El tècnic, a més, el tècnic que hem encarregat això, ho van fer adrede perquè aquesta persona tenia un 40% de la seva jornada i li vam augmentar al 100% justetet per a que tinguera aquest control exhaustiu d'aquest tipus de contractes i vam establir una metodologia per a identificar aquests possibles incompliments i està treballant-se i ja es diu que sí, que hi ha alguns incompliments que estan tratant-se en l'empresa de la neteja i que nosaltres som els primers que volem veure el poble relucient. Per tant, és una realitat i estem treballant per a solventar-lo dins de l'administració, que és com es fa, treballant i, a més, utilitzant els procediments que existeixen per això, perquè no perquè es detecte un incompliment pots resoldre el contracte, no? Tens que demostrar-ho, seguir els procediments, tens que enviar-ho, tens que justificar-ho molt bé. Per tant, pues, que estem treballant en la medida que fa falta per a millorar aquest servici que entenem que és millorable. Perfecte, Umi. Amb aquesta pregunta ja donem per clausurada aquesta entrevista, perquè com li sol dir a tots els convidats, però és que és de veres què passa, al final si ens liem així a parlar podem pegar-nos hores. La veritat és que sí, podríem parlar moltes hores. Molt agraït, com sempre, tindré d'ací en clar i ras. Saps que estàs a casa també, si tens per a mostrar la teua veu quan vulguis. I, de nou, moltes gràcies per haver estat ací. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Ara sí, arribem al final d'aquest nou espai de Clar i Ras després d'haver repassat tota l'actualitat de les darreres jornades, marcada, ja saben, pel temporal de neu i de pluja i de vent, i també per Fitur, i a més, havent repassat amb l'alcaldessa d'Onil l'actualitat d'esta localitat de la Foia de Castellà. Nosaltres ens acomiadem ací, tornem la propera setmana amb més Clar i Ras, com sempre, amb l'actualitat, ací a sa casa, a TVA. Fins pronte.